Com volem arribar? Doncs volem arribar on sigui perquè es canvien les lleis. Aquestes lleis estan injustes, lleis tan genèriques que no s'adapten al nostre territori, que no busquen les singularitats que podem tenir, com en el cas d'aquest cas del doctor Músic, i que realment amb totes les decisions que es prenen des de la llunyania, des de les conselleries a Barcelona, veguen que nosaltres hi hem de dir alguna cosa. Ens han introduït bestiar no autòcton, sabem que ens han introduït cèrvols, daines, ossos, i a ningú no ens ha demanat. No estem ni en contra ni a favor, però per exemple voldríem saber com se gestiona. Vivim a Catalunya, paguem els nostres impostos igual que tots els catalans, paguem el nostre IVA, els nostres IBIs, els nostres impostos de societats, i no tenim les mateixes oportunitats que arreu de Catalunya. Estem a la cua d'inversió pública, tant amb carreteres, amb telecomunicacions, amb tot, i aleshores doncs, creiem que ens mereixem que ens deixin guanyar-nos la vida com deixen a tot arreu. No volem que marxi el festival, ni volem que marxin inversions ni propostes de futur per aquestes comarques, perquè sense iniciatives com aquesta nosaltres estem perduts. I si a sobre se'ns aplica una legislació molt dura per un territori que ja hi ha poca gent i ens costa prou tirar endavant, doncs no acabarem bé. Aquí es dona molta feina per a la gent del país. Els hotels, restaurants, tot això d'aquí, dos mesos abans ja tens els muntadors per allí. Vull dir, això d'aquí va sumant. És molta pasta.